El projecte és bonic i els ballarins ho han fet molt bé. Hi havia de totes les edats, ha estat molt xulo. Soc personal sanitari de l'hospital. Ho agraïm molt, vull dir, estem molt contents i s'agraeixen aquestes iniciatives després de tant temps. Ha estat molt maca, ha estat molt bé que puguem venir amb la família i puguem estar aquí, disfrutar i gaudir d'aquesta obra, ha estat molt maco. La veritat és que ens ha vingut molt de gust, hem sortit de treballar a les 5 i hem vingut corrent i mira, gaudir una mica una estona ja que tenim tanta pressió. La veritat és que estem molt contents d'aquesta iniciativa. Amb tot el que està passant, doncs, el tema cultural es troba a faltar. Es troba a faltar de poder venir als espectacles, tant sigui de cançó, de dansa, de ballet, i és molt bé, molt agraïda. És la primera vegada que veia ballet i molt guai, sí. A mi m'ha agradat molt, sí, molt. Es veu que hi ha molta feina aquí darrere, els escenaris supermacos, totes les coreografies, molt maco. Molt espectacular i com darrere aquesta innocència, suposar, hi ha tots els aspectes inquietants de la pèrdua de la innocència, no? Llavors, m'ha agradat molt, sí.